mica per què estem aquí. Estem aquí perquè aquest mes d'octubre, no sé si coneixeu l'IPUN, vosaltres. L'IPUN és un servei d'informació itinerant que va per tots els instituts de la comarca. ¿Vale? I aquest mes d'octubre tractem el mobilitat internacional. ¿Vale? La temàtica és joves a Europa. I dona la casualitat que tenim aquí dues joves que... Tenim a la Lluna, que ha estat a que està a Polònia en aquest moment, i a la Mari, que hi va ser l'any passat, oi que sí? M'equivoco? Sí. Si us sembla, comencem amb una breu presentació de totes dues. No sé qui vol començar. Mari, tu mateixa, sembla? Sí. Jo em dic Maria Àngels, però tothom em diu Mari, i vaig estar fent el voluntariat a Polònia, al cantó d'Alemanya, 40 minuts de la frontera. I vaig estar-hi des del setembre, bueno, finals d'agost, principis de setembre del 2017, fins al juny, gairebé juliol del 2018. Vull dir, 10 mesos, més o menys. I ja està. Déu-n'hi-do. I actualment què estàs fent? Estàs estudiant? Estàs treballant? Estic fent un cicle superior d'esports a Banyoles, a l'Institut Pere Alsius, i estic treballant a Sacopa, una fàbrica de plàstics, els caps de setmana. Vull dir que perfecte. No pares, eh? No. No. Vale, rellenço la pregunta per tu, Lluna. Fes-nos una mica la teva presentació. Hola, em dic Lluna, tinc 19 anys i sóc a Polònia des del novembre de l'any passat, o sigui, del 2019, i m'hi quedaré fins al mes que ve, o potser més, encara no ho sé això, però el projecte s'acaba el novembre d'aquest any i estic a Hajnówka, que és una ciutat quasi tan gran com Olot, tocant a Bielorússia, super, super a prop, amb 5-10 quilòmetres som allà. O sigui, totes dues heu estat en zones completament diferents de Polònia, eh? Molt bé. Entrant una mica, perquè vosaltres heu anat a fer a través de... heu anat a Polònia a través del cos de solidaritat europeu, m'equivoco? Sí. Lluna, tu, per exemple, per què vas decidir entrar al cos de solidaritat europeu? Perquè, bueno, l'universitat és... Què va ser que tu va fer plantejar? L'universitat era com l'opció que tenia després, un cop havia acabat el batxillerat, i em vaig agobiar molt, perquè em costa molt prendre decisions i no veia on m'havia de posar. I llavors, de cop, un dia, crec que va ser la meva mare que em va dir: Lluna, hi ha això, no sé ben bé què és, però hi ha això, vés-ho a mirar. I llavors doncs em vaig adonar que era una oportunitat per aprendre, com diguéssim, és com una educació no formal, perquè no tens cap títol com una universitat o un cicle, però és una passada perquè, o sigui, aprens moltíssim i pots adquirir moltes coses que una universitat tu fas 4 anys i llavors ho pots posar en pràctica, més o menys. I en canvi, arribes aquí un cop esculls el teu voluntariat i estàs fent les tasques diàries d'una persona que ja és professional i és molt enriquidor. Vull dir, va molt la pena. Que xulo. Tu vols afegir alguna cosa, Mari? Sobre la decisió que et va portar a entrar al cos de solidaritat europeu, va ser semblant? Sí, bueno, és que vaig acabar tot el batxillerat molt agobiada, tampoc sabia què fer realment, i vaig dir, m'agafo un any sabàtic, i vaig aprendre i a veure món. Molt bé, sí, igual que... una oportunitat, eh? Sí, sí. Mari, digue'm, o Lluna, per exemple, explica'm com era el teu dia a dia, des de que t'aixecaves fins que anaves a dormir, què feies, amb qui vivies... Una mica així, explica'm la quotidianitat d'un dia qualsevol. És un caos, perquè la nostra companyia era un caos. Bueno, és un caos, però un dia normal, per exemple, tenim molta sort perquè vivim en una casa que té diversos pisos i al pis de baix hi ha estudiants polacs, llavors va ser com molt guai per la integració, de tenir gent jove ja directa amb la que podíem interactuar. I llavors la nostra planta
érem cinc, bueno, som cinc noies, una d'Espanya, una de França, una d'Armènia, una de Geòrgia, jo, i llavors, doncs, a part de viure juntes, ho fèiem tots juntes. I, per exemple, tenim molt a prop l'estació de tren que hem estat renovant, llavors ens aixecàvem al matí, fèiem 4 o 5 hores renovant l'estació, i llavors dinàvem, perquè ens portaven el dinar allà, i a la tarda teníem assaig durant 2-3 hores, que a vegades ens venia gent de fora professional o molt professional, i era molt guai quan passava això, o els nostres mateixos, no sé, gent de la companyia ens feia algun taller, i llavors a sopar i a dormir. Molt bé, molt bé. I escolta'm, Mari, tu ara que ja has acabat la teva estada a Polònia, què és el que creus que t'ha portat ser-hi allà? I amb quins beneficis et quedes? No cal que siguin materials, emocionals o d'esperit. Personalment, et fa ser molt independent perquè ho has de fer tot tu. Has de netejar-ho tot, has d'anar a comprar... La responsabilitat la tens tu. Llavors també t'ajuda molt a conèixer altres cultures d'altres països perquè, com diu la Lluna, hi ha gent de tot el món. No només d'Espanya, sinó d'Itàlia, de Geòrgia, de Portugal, de tots llocs. I t'ajuda molt a veure la cultura dels altres països. També, bueno, t'ajuda a veure què vols realment a la vida, perquè fas tu la teva vida i dius, jolín, vull fer això. I t'ajuda molt a veure el teu camí. Jo crec que això és el que m'ha portat més a fer aquest voluntariat allà. I aquesta autonomia i aquesta energia per tirar endavant la teva pròpia història, que xulo. Lluna, tu que ja estàs acabant així la teva estada, estàs amb els nervis de què s'acaba. Digues-me, és el que t'esperaves, aquesta estada a Polònia? Ha complert les teves expectatives? Quin és el canvi de mentalitat que hi ha hagut entre l'abans i el després? Sí que ha complert les meves expectatives, si m'ho miro des del principi, perquè jo pensava, bé, això serà un projecte, és que no sé, perquè hi vaig anar molt estigues, vull dir, no tenia ni idea del que havia de fer. Llavors, clar, si ho veig ara, dic, hòstia, el que m'he emportat és que no m'hi quedo, vull dir, és espectacular. Però sí que és veritat que un cop vam arribar a Polònia i vam tenir com les primeres reunions i ens van explicar tot el que faríem, perquè coronavirus i per motius de la companyia els té molt caòtica, llavors sí que no hem complert tot el que jo pensava que faríem. Però tot i així, vull dir, quan una cosa no ve, l'altra marxa, o vull dir que... Tot plegat, sí, jo crec que sí que ha complert les expectatives, encara que hagi estat diferent del que pensava. Clar. Perquè, clar, tu, tot el tema del confinament i el Covid l'has hagut de passar des de Polònia. Com ho has viscut, tot això? En veritat, crec que estic molt agraïda, perquè estimo la meva família, però hauria estat molt dur, crec, perquè ja els coneixes molt i llavors el conflicte ve molt fàcil. I estar aquí ha estat dur, perquè vam perdre moltes oportunitats per moure'ns, fer coses, conèixer, però tot i així, el grup que hem creat a casa, perquè clar, vam estar 24 hores durant tots els dies juntes, però ha estat molt guai, ha estat una experiència que no canviaria, encara que m'hagi tret coses, i va ser divertit, va ser molt divertit, perquè érem molt diferents i veníem de passats molt diferents, llavors ens va donar l'oportunitat de conèixer moltes coses. Això és superimportant. Sí. Això és superimportant. Llenço una pregunta per la Mari. Mari, explica'ns, perquè els joves sàpiguen què és el que cobreix el programa del cos de solidaritat europeu. Què t'ha cobert? És a dir, has hagut de pagar alguna cosa? Anem a parlar de diners. No. Bueno, els vols per anar allà ens els van pagar ells. O sigui, tu busques el vol, tu te'l pagues, però després, una vegada estàs allà, al cap de, crec que eren 2 o 3 mesos, et paguen una part i després, quan tu ja t'has agafat l'altre bitllet de tornada, després ja et paguen l'altra part. O sigui, ells com que tenen un...
com una franja de pressupost que et diuen, mira, més o menys has de gastar això i te'ls compres tu, però ells te'ls acaben pagant. Després al mes crec que em pagaven com uns, crec que eren 800 zlotys o alguna cosa així, que és la moneda de Polònia, i crec que són com uns 200 euros. I tampoc has de pagar res de l'apartament, tot el que és llum, gas i tot això, res. Vull dir que realment si vas allà a fer el voluntariat no necessites res de calés. Només per si tu necessites, jo què sé, vols algú de roba que costi molt o si vols anar a viatjar, llavors ja t'ho has de pagar tu. Però en principi tot és gratis. I dius, si ho he entès bé, teniu una quantitat que són diners de butxaca, un pocket money. Mm-hmm. Molt bé, molt bé. I la veritat és que no vaig necessitar, crec que cap mes vaig necessitar algú extra, com per dir, jolín, necessito més calés. Jo crec que està molt bé. I tema alimentació també entra, no? Sí, alimentació diem que entra en aquests calés que et donen al mes. Tu has d'anar a fer la compra, evidentment, però tens de sobre. D'acord. Perquè allà el menjar és una miqueta més barat del que és aquí a Espanya. Molt bé. Lluna, anem a fer memòria abans de marxar. Tot aquest temps que vas estar preparant la sortida, aviam on t'anaves, amb quin projecte t'adheries i tot això, com diries que et va ajudar el punt Eurodesk aquí al Consell Comarcal de la Garrotxa? En què et va ajudar? Bueno, em va ajudar en que sense ells no hagués pogut fer-ho, perquè primerament són la meva organització d'enviament, es diu així, o de suport, no ho sé, però que ells m'envien, o sigui, tu t'has de buscar una organització que t'enviï, i llavors, primerament van ser això. I llavors vaig tenir molta sort perquè la Cris em va estar ajudant des de bon principi, ella em va ajudar a fer el currículum, i em va ajudar a fer una mica l'estructura de la carta, perquè has d'enviar cartes de motivació als projectes que tu tens ganes de fer, perquè evidentment si vas enviant el mateix a tothom, veuen que no tens interès específic per ells, llavors ja no et volen. I ell em va ajudar això, a saber com escriure o com portar tot aquest procés. També em va ajudar molt el fet de que em va dir, per exemple, aquest dia porta'm una llista amb 10 projectes que hagis vist que t'agradaven. I llavors ens els vam mirar juntes i deia per què aquest, per què no aquest. I també m'ajudava, per exemple, em donava consells com Lluna, no tris, El País, busca projectes, o cada setmana anàvem fent cosetes juntes. I llavors també, no només la Cris, perquè hi ha tot un equip, em van ajudar a fer el signe, que és l'assegurança que tens si estàs fent aquest projecte, per el que ha explicat abans la Mari, de si et passa alguna cosa, llavors, per exemple, vas a l'hospital, llavors t'ho cobreix. I també em van fer, jo no sé ben bé què és, però em van fer com una signatura online, que suposo que si necessités signar alguna cosa online ho podria fer, però no sé. Sí, la signatura electrònica, no? Sí, suposo. I llavors, també un carnet em van ajudar a fer per tenir descomptes a l'estranger. Carnet d'estudiant europeu. Sí. Sí. I això, llavors, durant tot el procés amb la Cris hem estat en contacte tota l'estona i, bueno, es preocupa per mi, és com tenir... que va molt bé també saber que hi ha algú que es preocupa per tu i que t'està seguint i que passi el que passi, era com la missatgera de fins i tot parlava amb la meva família, vull dir que tant per la família com per mi era molt, bueno, és molt bo de tenir aquest suport. I tant. Sí. Mari, tu què? Si ho haguessis de recomanar, ho recomanaries a altres joves aquesta experiència? 100%. Jo crec que tothom necessita en algun moment marxar i veure que no només hi ha casa i el que has vist sempre, sinó que hi ha altres maneres de viure, altres maneres de fer i que no només hi ha un lloc per viure, sinó que n'hi ha moltíssims i et dona moltes oportunitats. Jo, si no hagués d'estudiar, jo m'hagués quedat a Polònia. De fet, m'hi volia quedar, però vaig pensar, millor torno cap aquí i estudio. Però segurament marxaré l'any que ve i de veritat que m'ha ajudat molt perquè ja no tinc por a viatjar i
i sobretot quedar-me sola, perquè vas trobant un problema, el soluciones tu, vas trobant un problema, el soluciones tu, i és com que vas aixecant i sol, bueno, crec que sol també t'ajudes molt i viatjar t'ajuda moltíssim amb això. Si haguessis de donar algun consell, Mari, als joves que s'estan plantejant viatjar o que estan a punt de sortir, quin consell els hi donaries? Que es llencin a l'aventura i que no pensin en què passarà, sinó que ja s'ho trobaran i que no tinguin por, sobretot, perquè crec que si ja tens pensat que vols marxar o tens alguna idea de voler marxar és perquè realment ho vols fer i crec que la por és la que ho impedeix a fer-ho i que endavant, perquè jo crec que és l'única opció de veure-ho. Molt bé. Ai, espereu un segon que tallo un segon, que ens estem quedant sense temps. Per acabar, Lluna, tenim una pregunta d'una jove que us ha escrit a través de xarxes socials. ¿Vale? Ella és la Valèria i et demana si has notat alguna diferència cultural, alguna curiositat que vulguis comentar entre la cultura garrotxina i la regió de Polònia on t'has estat. Just. Vale, doncs... Bé, la Mari és una altra cosa, però també molt interessant perquè vivim en... Perquè Polònia està com tallada, diguéssim. Jo estic a la zona on... bueno, són molt... Coses molt lletges, són. Tenim un... El president de Polònia és... Bueno, no un president que voldríem tenir aquí, per exemple. I, per exemple, el primer que vaig notar molt és que la gent mira a terra en comptes de mirar-te als ulls, que els hi costa molt abraçar i aquí, per exemple, són persones molt de casa, que ens agrada molt l'escalfor i que ens és molt fàcil socialitzar-nos. I aquí on estava jo, no hi ha llocs per poder-te, no sé, per poder interactuar amb la gent, hi ha molts pocs cafès, no hi ha cinemes, quasi bé. I és com que ja de primeres ells no volen sortir al carrer. Jo crec que pensen, si puc beure cafè a casa, per què sortir al carrer a comprar cafè, gastar-me diners i haver-me de relacionar? Fa dins. Llavors això era com... Fa més fred allà. Sí, fa molt fred. Això també és un xoc. I totes aquestes coses que has comentat, amb com les compenses? Quines coses positives t'has trobat? Coses positives. Aquestes diferències d'aquest xoc, no sé. És molt guai perquè són molt tradicionals, ells, tot és tradicional. Llavors, quan teníem l'oportunitat d'anar a fer balls folclòrics o quan ens feien tallers del seu menjar, estimen molt el seu passat i era molt interessant poder ballar amb ells com quan ballaven els seus avis o besavis o totes aquestes coses valien molt la pena. Molt bé. Doncs se'ns està acabant el temps, noies. Jo us vull agrair molt haver estat aquí i donar l'oportunitat a altres joves que es plantegin viure aquesta experiència com vosaltres. Ens despedim i una forta abraçada. Que acabis de passar una bona estada i moltes gràcies, Mari, per ser-hi. Gràcies. Molt bé. Una abraçada.